La masia de Can Rajol de Llerona viu els seus últims dies abans no sigui enderrocada per les obres de desdoblament de l'R3. És una de les 108 finques de les franqueses afectada per l'expropiació de terrenys. Tot i que la masia del segle XVII ja es troba en procés de demolició, l'enderroc està pendent ara de l'elaboració d'un informe de la Generalitat que detalli quins elements d'aquesta masia històrica s'han de preservar, uns elements que l'Ajuntament vol conservar. A la que la Generalitat doni el vistiplau ja es procedirà a l'enderrocament. El que sí que hem fet com a Ajuntament prèviament és que en una masia hi ha uns certs elements de valor que els volem conservar. Això hem parlat amb Adif, ja se'ns ha dit que sí, i ara és la manera de ficar-nos d'acord per veure com ho fem. La masia, que es troba en un mal estat de conservació, forma part del Pla Especial de Catàleg de Masies i Cases Rurals aprovat fa 3 anys per l'Ajuntament. Un document que destaca el valor històric, ambiental i social de l'edificació, però que en descarta els valors arquitectònics i paisatgístics. És per aquí on ha de passar el nou viaducte ferroviari adaptat a la doble via. Tindrà un traçat lleugerament diferent a l'actual i, per tant, substituirà el pont que connecta Llerona i la Garriga. Mentrestant, les obres per remodelar l'estació avancen, amb la construcció de 2 passos soterrats, un per a creuar les andanes i un altre per connectar la carretera de Ribes amb les antigues casernes militars. S'haurà acabat passar per sobre les vies, més que res per un tema de seguretat, que això contempla DIF, i s'haurà acabat haver d'anar un tram més avall i passar per sota la via, que és la continuació del Santa Eulàlia. Nosaltres, l'avinguda Santa Eulàlia, per sota tenim un pas que hi poden passar vianants i també adaptat per als vehicles. Ja no serà necessari anar allà, sinó des de la mateixa estació podrem connectar un costat amb l'altre. Els treballs al voltant de l'estació continuaran un cop es reprengui la circulació de trens a finals de gener i s'acabaran durant el segon tall de 5 mesos previst a partir de l'estiu.